Concentració Ciutadella amb el tècnic José Rodríguez Calero. La Pantera Negra segueix preparant el seu salt professional a les arts marcials mixtes. Muñoz, Ciutadella, que viu a Holanda, ha aprofitat també per compartir els seus coneixements amb una sèrie d'entrenaments amb els usuaris del gimnàs físics Ciutadella. Per sort vaig estar, com ja sabeu, l'any passat 6 mesos a Estats Units amb el campió de UFC Daniel Cormier, i allà vaig aprendre molt d'ells, no? I ara aquí a mi m'agrada compartir els coneixements perquè l'esport cresqui. I he estat amb ell entrenant un parell de dies i explicant algunes tècniques, metodologies d'entrenament, no? Vaja,